Com valoreu el resultat de la consulta de la llengua base als centres d'ensenyament de Cocentaina, on el 82,77% de les famílies han votat pel valencià? Sí, tots els centres educatius de Cocentaina en aquest consell escolar van rebutjar la llei Rovira, tant els col·legis públics com el col·legi concertat i el convent que tenim així en el nostre municipi. Per tant, era unànime la posició de rebuig a aquesta llei antivalenciana que és la llei Rovira, i després els resultats van ser molt bons, han sigut molt positius en el conjunt de Cocentaina i en el conjunt de la nostra comarca del comtat, i això ha sigut gràcies a la implicació de les famílies pel valencià, que han fet un treball excepcional, un treball espectacular, i el treball també que han fet els claustres de professors i de mestres s'han volcat fent campanya pel valencià, explicant a les famílies que l'opció d'escollir el valencià és l'opció d'escollir el futur i escollir una major cohesió social dins del poble i dins del nostre país, i per tant era un resultat que esperaven que fos bo per la idiosincràsia de Cocentaina, per la implicació de l'Ajuntament, per la implicació de les entitats, per la implicació de les famílies, i la veritat que estem contents, a pesar de que aquesta llei és un joc de trileros, perquè a pesar d'haver votat majoritàriament el valencià, veurem reduïdes les hores del valencià en el dia a dia, en les assignatures. Per tant, mostrar també aquest rebuig a una llei tan antivalenciana com és la llei Rovira.